Hola, bon dia, bona tarda. En aquest següent vídeo explicarem com treballar l'estructura dels frameworks Symfony. Val? Per treballar-lo, el millor IDE que podem trobar, i a més gratuït, és el NetBeans. Val? Dintre del NetBeans doncs, veieu com estan tots els projectes organitzats segons el nom. Val? Aquí, per exemple, doncs, per crear un nou projecte, val? I recuperar el que ja vam començar a treballar a l'anterior vídeo, hem de, en aquest cas, crear un nou projecte perquè és la primera vegada en el qual hi treballem, i escollirem aplicació PHP, PHP Application with Existing Sources. Val. Amb aquesta selecció anem al següent pas, seleccionem l'origen, la carpeta origen del codi, el busquem, aquí el tenim, demo, Symfony, obrim, i a partir d'aquí doncs, el que podem fer és indicar la versió en la que trobem, això és propi de la versió que tinguem en el sistema, això ho podem comprovar des de la consola. Si fem php /b i tenim la 5.6, per tant és correcte el que apareix aquí. El següent pas és indicar la ruta i en aquest cas posarem web perquè és la part pública, ara ho explicarem, i el fitxer d'índex, com que estem en desenvolupament, agafarem l'app dev-php. Si estiguéssim en mode producció, seria aquest d'aquí. Molt bé. Continuem. Bé, un cop es realitza aquest pas, el següent que apareixerà serà el projecte ja en funcionament. Aquí el tenim. Veieu que apareix una S, PHP S, això vol dir que és un projecte de Symfony, i del que ens interessa d'aquí, podem anar a Files, la vista en fitxers, agafem el projecte amb el que estem treballant i ja observem una mica quines són les carpetes que tenim. Així, a grosso modo, doncs la carpeta web, que és la carpeta que hem indicat anteriorment, que és la carpeta pública, la que apareix a la carpeta htaccess, que és la que ens permet al servidor web, el servidor Apache en aquest cas, aplicar directives sobre aquesta carpeta i sobre aquest virtual host. I aquí doncs, trobem també un apartat que diem bundles, que ja explicarem què és. Aquí en principi estarien els recursos per cada mòdul, recursos públics, òbviament, per cada mòdul dels que crearem. Òbviament ara no hi ha res. Dintre de l'app doncs, està pròpiament l'aplicació. El funcionament de l'aplicació es basa en això d'aquí, el que tenim aquí. Després tenim la carpeta bin, que és la que s'utilitza a nivell de consola. Després tenim la carpeta src, que és on apliquem el nostre codi. En el nostre cas tenim la carpeta app-bundle, que és el bundle principal de l'aplicació, o el mòdul aplicació principal, però podem anar creant des d'aquí diferents carpetes, cada una d'elles s'anomena bundles. De fet, és una recomanació que s'acabin dient, per exemple, block bundle. Després tenim la carpeta per fer els tests d'unitat, la carpeta on guardem els logs o la caché del sistema, i així com les sessions, és a dir, elements variables, i la carpeta vendor, que són els recursos que té el sistema, que són llibreries de tercers i que, òbviament, apareixen directament sobre aquest directori. Un exemple, doncs, per exemple, una que utilitzarem molt sovint és la carpeta Doctrine, o Monolog per poder tenir accés a registres, els estàndards PCR, i després hi ha els propis del framework Symfony o d'altres que també proveeixen aquest framework, que serien Sensio, Sensio Labs. Twig, doncs tenim aquí el gestor de plantilles,
motor de plantilles de les vistes, val? Doncs això seria una mica el funcionament. Molt bé, doncs anem principalment a estudiar el funcionament d'aplicació principal i podem anar directament a l'app bundle, que seria per defecte la que tenim en aquests moments treballant. Val? Tancarem en primer lloc totes les finestres, close other, close, val. I tanquem tot això i obrim, estem a files, la carpeta app bundle. Val? Aquesta és la carpeta que inicia aquests bundles que estan, òbviament, registrats el namespace és app bundle i anem al controller, que és de fet és el funcionament és MVC. Per tant, el primer controlador que s'activarà seria aquest d'aquí. Aquí el tenim. Val? I aquesta és la primera acció que realitzaria el sistema. Es diu index action. Val? Ens fixem en aquesta part d'aquí. Això és un annotation, una anotació. I una de les primeres anotacions que podem aprendre són les rutes. Route, el nom, la ruta URL que recuperarà de la request, i això d'aquí li diem el nom de la ruta, que s'utilitza molt sovint per treballar en tema d'enllaços, el que seria més aviat la part de client. Bé, i de moment això seria el segon vídeo que hem preparat. Esperem que a la següent vídeo doncs, ja podem fer la primera demostració del seu funcionament. Vinga, gràcies.